El plantejament que faré serà primer una mica explicar quina és la recerca, les línies de recerca que es fan a psiquiatria, a salut mental. Perquè sempre som un món com una mica diferenciat, com una mica diferent, no? Llavors, a vegades doncs, pot ajudar al pensar o al veure quines línies s'estan fent. Això també a mi en altres presentacions que s'han fet m'ha ajudat a veure o a pensar, a reflexionar sobre possibles línies també de recerca que podem fer. Després parlaré de la recerca que fem més al servei i després d'una línia de recerca en concret presentant alguns dels resultats que tenim. Què es fa? Bàsicament ho divideix en tres grans apartats dins de psiquiatria. De fet, nosaltres estem som IPs de dos grups, de dos cibers diferents, en què estem, per tant, bastant involucrats en el que són la recerca en xarxes i veiem què és el que fan altres grups, i nosaltres participem doncs, de bastantes línies de recerca o d'aquestes àrees de recerca. Dins de la recerca clínica psiquiatria, àrees importants que s'estan fent són línies com línies sobretot referents a la nosologia. Sempre saben que hi ha un debat respecte a si estan ben classificades els trastorns mentals, com es tenen que diferenciar. Hi ha una qüestió molt important que probablement canviarà ara en el DSM-5, que és el sistema de classificació internacional més acceptat, que sortirà el 2011, en què algunes categories passaran a tenir dimensions. Això són conceptes nosològics, però són canvis importants conceptuals i, per tant, s'estan fent dins de la recerca clínica estudis sobre... Estudis sobre el que seria tot aspectes de psicometria. Desenvolupament d'eines psicomètriques, que és una de les eines fonamentals per detectar la psicopatologia. Estudis de primers episodis, això ens interessa molt per saber com es manifesten les malalties en el seu començament. Estudis sobre cognició, que és una àrea molt innovadora. Estudis també són importants sobre diferències de gènere, que estem mirant com es manifesten els trastorns mentals en els diferents gèneres i en altres poblacions especials com el que és envelliment. Estudis de salut física, quina interacció hi ha entre salut física i trastorns mentals i alguns tractaments també. Tot el que són factors de risc i vulnerabilitat, evolució, que és molt important, i també una altra àrea molt important de recerca actualment és tot el que és l'avaluació funcional, la discapacitat. Els trastorns mentals tenen actualment és la segona causa d'incapacitat laboral i qualitat de vida. També hi ha tota una àrea de recerca neurobiològica molt important en què es fa tot el que és recerca translacional, marcadors biològics, sobretot de neuroquímica i eixos neurohormonals. Això va ser important sobretot als anys 80, aquesta recerca. Als anys 90 es va començar a sortir i ara està en el seu màxim esplendor, podríem dir, tot el que és neuroimatge, i dins de neuroimatge tot el que són circuits, després comentaré una miqueta, circuits neuronals, funcions mentals i psicopatologia. Estudis de neuropsicologia també estan tenint una preponderància molt, molt important degut a que moltes vegades funcions neuropsicològiques es poden associar o vincular amb circuits neuronals determinats. I, evidentment, doncs, tot el que és genètica, estudis genètics que estan, jo crec que encara no han arribat a tot el seu esplendor, i sobretot interacció gent-ambient, no? Allò que abans es considera el nature i el nurture, no? Doncs bé, això actualment s'ha superat i es veu, es tracta de mirar com influeix l'ambient, situacions ambientals, en predisposicions genètiques determinades que pugui tenir la persona. I també, un altre aspecte molt important, és la recerca d'endofenotips, no? Que serien manifestacions, per exemple, alteracions neuropsicològiques, que estan entremig de la genètica i les manifestacions simptomàtiques, que poden variar molt, tenen molta variabilitat en la seva expressió d'una persona a una altra. Per tant, són els endofenotips, diguéssim, que serien marcadors simptomàtics molt més estables de les persones i, per tant, més fiables. I després, evidentment, també es fan
recerca doncs, en un altre àmbit molt important, que seria tot el que és aspectes terapèutics, identificació de vienes terapèutiques, de sistemes neurotransmissors, per exemple, mecanismes d'acció de psicofàrmacs, farmacogenètica, com aspectes genètics poden influir en l'eficàcia dels fàrmacs, tot el que és rehabilitació cognitiva i psicoteràpia, estudis d'intervenció, quin efecte tenen els estudis d'intervenció. Assajos clínics pragmàtics, això jo crec que també és una àrea molt important, cada cop es fan més, perquè moltes vegades els assajos clínics, sobretot dins de lo que és psiquiatria i salut mental, probablement les mostres que s'agafen estan una mica allunyades de lo que són la mostra real que tenim en el dia a dia. No? I tot el que seria resistència, refractarietat, i, evidentment, doncs, també tot el que és la psiquiatria basada en proves o en evidència. Dins del nostre servei va començar la línia del doctor Vallejo, jo l'estic continuant. Llavors tenim diferents àrees, que hi ha diferents responsables dins del servei, que, encara que aquí estan separades, hi ha molta interacció i això ens permet poder estudiar símptomes o quadres sindròmics d'una forma transversal a través de, per exemple, trastorn obsessiu compulsiu i trastorns de la conducta alimentària, fer estudis conjunts, o depressió, trastorn bipolar, neuroimatge és una altra àrea important, joc patològic i esquizofrènia. Són àrees que són importants i que tenim un responsable en cada àrea i que, a més, podem fer estudis conjunts, el qual ens dona un aprofitament de les dades recollides que és molt important. Això seria més el que seria el trastorn obsessiu compulsiu. Aquestes són les àrees de recerca fonamentals que anem fent. A nivell etiopatogènic hem fet, estudiem factors psicosocials, aconteixements ambientals, tenim un estudi sobre estils educatius, però també fem estudis sobre psicologia cognitiva i distorsions cognitives, neuropsicologia, i aspectes més neurobiològics, com seria bioquímica, neuroimatge, que és el que parlaré després, i genètica, que també tenim uns quants estudis. A nivell de clínica, tot el que seria subtipus, dimensions, tenim estudis en col·laboració internacional en aquesta àrea, psicometria, curs d'evolució, comorbiditat amb altres trastorns mentals, la influència de personalitat en els trastorns mentals, diferències de gènere, i en tractament també el que seria doncs, psicoteràpia, tant individual com una cosa molt novedosa que estem fent, que és psicoteràpia de grup en trastorn obsessiu compulsiu, que pràcticament no hi ha experiència i han publicat un parell d'articles, estudis de psicofarmacologia, sobretot en trastorn obsessiu resistent, i el que es diu també teràpies físiques. Vam fer un estudi d'estimulació magnètica transcranial, que no és que pensem que no és massa útil en el trastorn obsessiu compulsiu. Hem fet psicocirurgia i actualment estem fent un estudi d'estimulació cerebral profunda, que ho mencionaré ara més endavant. Una de les línies de recerca, que és el trastorn obsessiu compulsiu, i dins d'aquesta estem fent estudis sobre neuroimatge, que és el que presentaré com a l'estudi que anem fent tant passat, present com en el futur. L'organització, o un aspecte que es considera molt important actualment, és el que els símptomes, és una forma de veure-ho, els símptomes psicopatològics estarien depenent de circuits funcionals i aquests circuits que connecten diferents estructures cerebrals tenen funcions que si s'alteren, tenen disfuncions i això podria donar símptomes. I per tant, els tractaments, d'alguna manera, el que farien, sigui en psicoteràpia, sigui amb fàrmacs, o sigui, amb altres sistemes com teràpies físiques, el que farien seria modular circuits. Aquests circuits són molt clàssics, van ser descrits per Alexander l'any 86, l'any 86-90, i diguéssim que són circuits que tots segueixen, són paral·lels, en principi semblaven que estaven segregats, de fet hi ha connexions entre ells, però diguéssim que tindrien funcions diferents, aquestes serien més motores o colomotores, i en canvi aquestes tenen que veure més amb processament cognitiu, amb processament emocional. I aquests circuits tenen una característica que van de regions corticals a estriat, pàl·lid, tàlam, i després tornen a regions corticals. Això diguéssim que serien circuits establerts. I amb aquests
diferents circuits i estructures implicades en els circuits, doncs s'han anat trobant funcions que tenen a veure amb tot el que és funcions cognitives, atenció, processament cognitiu i funcions emocionals. No? També doncs, quina motivació tenim, quin valor emocional li donem als actes, a les coses que veiem. Dins del trastorn obsessiu compulsiu, un d'aquests circuits, en concret un que va doncs, des de la regió orbitofrontal al caudat, tàlam i torna a la regió orbitofrontal, s'ha trobat, ja en l'any 92, va ser el primer estudi en PET, que es va trobar hiperfuncionant. Això és curiós perquè habitualment la majoria de trastorns que s'han estudiat amb neuroimatge funcional, el que han mostrat és més aviat hipofuncionament a nivell frontal, de còrtex frontal. En canvi, en el trastorn obsessiu hi ha un hiperfuncionament. Aquesta hiperfunció millora després del tractament. Sigui tractament amb teràpia conductual, a ser gens utilitzar fàrmacs, com amb tractament amb fàrmacs. I per tant, ha fet pensar que era un circuit implicat, important, dins del que és el trastorn obsessiu-compulsiu. De fet, la teoria és que seria, doncs, hi haurien dues vies, això és conegut, hi ha dues vies, una directa que tindria aquest recorregut, estriat, globus pàl·lid, tàlam i còrtex orbitofrontal, que seria més aviat activadora, i una que va a través de la part externa del globus pàl·lid, el nucli subtalàmic, i torna a la via, que tindria un efecte més aviat inhibidor i el normal seria estar en un cert equilibri entre aquestes dues vies. I en el trastorn obsessiu, probablement, el que passaria és que la via directa seria hiperfuncionant sobre el que seria la via indirecta. Això veig que és molt sensible. Un estudi que ja vam publicar el 2004 va ser un estudi important perquè es va publicar a la primera revista de psiquiatria de Sen Kanian. És la primera i va tenir, doncs, ha tingut molta importància. És fer un estudi, una comparació de 80, eren 85 pacients trastorn obsessiu amb 85 controls i veure aviam si havien alteracions estructurals, no eren funcionals, estructurals, entre els pacients amb trastorn obsessiu i els pacients controls. De tal manera que el que es va trobar és que el giro frontal mundial i el còrtex orbitofrontal, així com la regió insoopercular esquerra, tenien alteracions estructurals. És a dir, que probablement una hiperactivació continuada d'aquest circuit dins d'aquests conceptes de plasticitat cerebral doncs feia que haguessin alteracions en el còrtex, en aquestes regions corticals. Això a més va ser fet no a través de primer definir les regions d'interès, sinó a través d'un estudi de Voxel, amb la qual diguéssim no tens a priori una hipòtesi, sinó que deixes que realment hi hagi una comparació sense anar definint prèviament la regió d'interès. I es va trobar el que encaixava dins del que era la teoria. I no només a nivell cortical, sinó també a nivell de ganglis basals, doncs també havia un augment del que seria l'estriat ventral, sobretot, i una mica del cervellet. És a dir que, en aquest sentit, es va confirmar amb una mostra important i a través d'una tècnica que era relativament innovadora, llavors aplicada al trastorn obsessiu, doncs aquesta hipòtesi. Ara recentment, i dic recentment perquè de fet tornarà a ser publicat, ens han dit que la setmana que ve i que per tant no podem fer massa difusió perquè aquestes revistes ho prohibeixen, com saben, doncs un altre pas
perquè també és la primera vegada que es troba això, que és el que es diu connectivitat funcional. La connectivitat funcional és un estudi de com varia l'activitat en repòs neuronal i veure si les estructures que tenen una activitat espontània en repòs, si tenen alguna relació a les seves fluctuacions. Perquè si tenen alguna relació, doncs vol dir que estan connectades. I el que nosaltres vam mirar en aquest estudi l'hem fet amb l'Institut d'Alta Tecnologia del IMIM, del Parc de Recerca Biomèdica, i amb un grup australià també, que és el que ha fet l'anàlisi de les dades, encara que els 21 pacients que s'han posat són tots pacients nostres. I en això el que hem trobat és que... Que comparant els pacients controls i els pacients, les persones control i els pacients amb trastorn obsessiu, doncs efectivament es trobava que havia una major connectivitat, sobretot a nivell de les ganglis basals, del còrtex orbital frontal amb els ganglis, amb la part ventral del putamen i del caudat, en el que és estriat ventral, que és on estan més les funcions emocionals, doncs que havia una major connectivitat en els pacients amb trastorn obsessiu que amb les persones control. I això és important perquè avala aquesta teoria. Com situació de futur, això enganxa amb el que s'ha fet de psicocirurgia, de que es sabia de que interrompint fibres a nivell de càpsula anterior, interna, milloraven el trastorn obsessiu en moltes ocasions. Ara nosaltres tenim un projecte FIS en el qual la utilització d'estimulació cerebral profunda, que és una tècnica utilitzada en Parkinson, doncs mirem aviam com milloren els pacients amb trastorn obsessiu, que tenim alguns pacients doncs, que realment han fet canvis importants. L'estimulació cerebral profunda consisteix en introduir uns electrodos, això ho fem conjuntament amb el servei de neurocirurgia, i surt un cable subcutani que va a un generador que es controla a través d'un comandament extern. I aquest és el projecte ara en què estem involucrats i que estem desenvolupant. La recerca sempre és... Aquest és una imatge del darrer pacient que hem fet amb els electrodos que estan implantats en el pacient. Això realment no es veu en el pacient. La recerca sempre és cara i en alguns països han tingut que buscar estratègies innovadores per buscar finançació, sembla, encara que no sempre un s'ha de fiar de les intencions reals que poden tenir. No? En tot cas, el que vull agrair és a l'equip del servei per tota l'ajuda que fan i tota la implicació que tenen en la recerca. Moltes gràcies.